L'altre dia que li van demanar al Jordi, a Jordi Martí, ens va dir que avui tenia també una roda de premsa. L'han retrasat. Doncs, però és igual, farem, llàstima, és igual. Volíem avançar una mica, llavors no ens saltàvem la cançó i això perquè poguéssim acabar a les 11, però doncs, bueno, és igual, la farem després i ja està, no passa res. Dir-vos que vam penjar el telegram, estem una mica tots tocats per la mort d'una última lluitadora, una gran persona, una persona que va defensar els drets de les dones, va defensar els drets de tothom, però teníem una persona que també ens en pot parlar una mica, que és el Jordi Martí, perquè avui dia, a més, doncs, a part del poble, hi ha tota una sèrie de coses. Comencem amb la xerrada del Jordi. El Jordi Martí és professor, és periodista, és escriptor, però sobretot és un activista social. Una de les coses que ha fet més és activitat social. També tots sabeu que és un exregidor de la CUP a l'Ajuntament d'aquí de Tarragona. Aquesta setmana i fa uns quants dies que estan presentant un llibre. Està presentant un llibre que es diu Tarragona desballestada. I entre parèntesi, aquesta Tarragona desballestada hi diu Lleixiu de cendra o pixum, que és el títol del llibre, no? I una de les coses que potser ens ha agradat molt és que quan han buscat una mica el seu Twitter, en el Twitter diu que el temps no compta, ni l'espai, i qualsevol nit farem sortir el sol. Per tant, el Jordi té la paraula. Bé, abans que res, moltes gràcies per convidar-me a parlar aquí davant vostre, més que res perquè qualsevol de les persones que esteu aquí davant diria moltes més coses que no pas diré jo aquí. I tot i això, doncs, com que tinc aquest espai, doncs, si us sembla, l'aprofitaré. Estàvem parlant abans de començar l'acte sobre precisament la Neus. La Neus Català, jo de fet l'he conegut durant els anys que ma mare ha estat a la residència dels Guiamets, perquè ma mare ha tingut un Alzheimer llarguíssim. El mes de desembre passat va morir després de 17 anys amb la malaltia. I durant els últims 5 anys pràcticament estava, diguéssim, al llit, no es podia aixecar, ni tampoc, evidentment, no coneixia ningú ni res. I cada setmana, quan l'anava a veure, normalment o ve amb el Lluís, que és el que era germà de la Neus, o amb la Neus també moltes vegades, doncs anàvem parlant de diverses coses. La Neus parlava molt més, diguéssim, del passat i dels seus records. El Lluís, que era son germà, que va morir abans d'ella, ja fa uns anys, també amb més de 100 anys, parlava sobretot del futur. Era bastant impressionant veure una persona que tenia 101 anys explicant directament allò que passaria d'aquí 2 o 3 anys quan aconseguíssim la independència, perquè el Lluís Català era molt independentista, era republicà, era un mestre que havia fet classes a Molins de Rei. Segurament no se'l coneixia tant com sa germana, precisament perquè doncs, no va tindre la desgràcia de fer cap, diguéssim, un camp d'extermini, però és una persona d'aquelles que també la veus amb una vida pleníssima de lluita. Allò que m'han dit que de què parli no és ben bé res. Han acabat, com que no és ben bé res, en concret, m'han dit que parli d'allò que vulgui, doncs parlaré d'allò que vull. I allò que vull, precisament, és que qualsevol de les coses que tinguem a nivell col·lectiu siguin triades per totes i tots. Una cosa que semblaria ben normal de fer si allò que hi hagués dintre de qualsevol lloc del món fos allò que vol dir la paraula democràcia, no? Que és precisament que qui mana és el poble i no els seus representants, que una vegada cada 4 anys aquest poble tria. No perquè els representants no puguin manar, sinó perquè allò bàsic que cal triar cada una de les vegades que triem coses, no estic parlant de votació, sinó triar coses del tipus quina sanitat volem, com volem que sigui aquesta sanitat i què volem que inclogui, quines escoles volem, com volem que sigui i què volem que inclogui, quins mitjans de comunicació volem, com volem que siguin i què hem d'incloure. És a dir, tot allò que acaba construint la vida social, jo penso que ha de passar precisament per la decisió de totes i tots. I la decisió es pot prendre de moltes formes diferents. La bàsica i central no és la votació, sinó el consens. És a dir, arribar en grup a un acord
que ens permeti doncs, construir el que sigui. Si decidim que la sanitat ha de ser privada i que no se la pugui pagar aquest foti, doncs que sigui així, tot i que jo evidentment m'hi oposaré fins al final. Però si decidim que la sanitat ha de ser pública i ha d'incloure la possibilitat que qualsevol persona rebi atenció per sol fet de ser una persona, és a dir, aplicant aquella cosa, diguéssim, tan revolucionària i tan oblidada que és la Declaració de Drets Humans de les Nacions Unides, per exemple, aleshores l'important és saber com hi arribem. I és possible arribar-hi a partir precisament del consens. En grups petits encara és més fàcil d'arribar-hi. Ara bé, si el consens no funciona, la segona cosa per utilitzar està bé que sigui precisament doncs, la votació. Una votació que evidentment ha de tenir totes les garanties per totes les possibilitats i que ha de ser ben senzilla de fer, ben normal de fer i alhora ben repetida de fer. No és una cosa estranya, ni és una marcianada, ni tan sols un pensament utòpic, que moltes de les coses que podem decidir col·lectivament les decidim votant. I això no és ni tan sols en països revolucionaris on passi. Suïssa, sense anar més lluny, és a dir, amb un dels estats més capitalistes i amb més separació entre els pobres i els rics, tot i que els pobres no són tan pobres com aquí, però amb més separació entre pobres i rics, cada any es fan 7, 8, 10 referèndums perquè la gent vol decidir sobre coses ben clares, és a dir, si volen tenir centrals nuclears o no, si volen tenir salari mínim o no, si volen tenir drets sindicals o no, coses d'aquestes que aquí diuen que estan escrites amb allò que en diuen la Constitució i realment bona part de l'any, doncs allò que acabem veient és que escrit igual hi està, però que s'apliqui, doncs realment no. Per tant, qualsevol d'aquestes coses que passi precisament per la decisió col·lectiva és part de la democràcia. I no té per què ser això només cada 4 anys. Pot ser a cada un dels moments de la nostra vida i a cada un dels moments en què hi hagi decisions importants per tal de prendre. Dir que les lleis no inclouen la possibilitat de decidir entre totes i tots és igual que dir que les lleis, siguin les que siguin, s'han de canviar. Dir que l'aplicació d'unes lleis concretes no permet un referèndum com el que vam fer només vol dir que les lleis concretes s'han de canviar. Però no perquè jo ho vulgui canviar o perquè vosaltres ho vulgueu canviar, sinó perquè precisament si allò que preval és aquest concepte de democràcia que està pel damunt de qualsevol de les lleis que diuen que porta la democràcia, aleshores el que cal fer és canviar les lleis que no permeten aquesta democràcia. Aquest govern del poble, que és allò que vol dir la paraula democràcia, que evidentment no té massa a veure amb moltes de les seves realitzacions. Això que tenim aquí, per exemple, és una democràcia, diguéssim, minvada. Ens permeten votar cada 4 anys, ens permeten fins i tot en un període curt votar diverses vegades sobre diverses parts de l'administració, però no ens volen permetre, perquè nosaltres sí que ens ho van permetre, decidir sobre si volem tenir una república catalana o una monarquia espanyola, que és allò que hi ha. Una cosa que tant les persones que són espanyolistes, les més espanyolistes del món, com aquelles que són les més catalanistes del món, com aquelles que precisament potser pensem que una cosa o l'altra depèn també en bona part de com sigui una cosa o l'altra, tenim el dret, les tres tipus de persones i molts altres que hi ha, a decidir de forma col·lectiva si volem una cosa o l'altra. Com que el consens segurament no és, diguéssim, una via que ens portarà a un acord, allò important és votar una, dos, mil vegades. Però votar no és suficient si els drets socials i els drets bàsics de les persones no són reconeguts amb les votacions. Si totes les persones que precisament hi participem, no hi participem amb igualtat. Veia fa un o dos dies, per TV3, una senyora entrevistada que deia que aquella era una cadena que no era democràtica i que havia contribuït, diguéssim, a fer un cop d'estat. I, clar, jo preguntava, jo penso una cosa semblant, no amb el cop d'estat, sinó amb el fet de que no sigui tan democràtica com jo voldria.
Penso que TV3 durant molt temps ha sortit només alguns tipus d'opinions. Però precisament l'alternativa que ella planteja, perquè aquesta senyora és membre d'un partit que ha governat l'estat espanyol i ha tingut televisions públiques a les seves mans, una d'elles, una televisió germana a les que tenim aquí, Canal 9, va ser tancada precisament per la seva organització política, l'alternativa que ella podia presentar, diguéssim, a TV3 no és millor, no és més àmplia, no és més diversa. És absolutament més lineal, més negadora de diversitat, més d'un sol pensament, que és precisament aquell pensament que ella troba a faltar a TV3 i que sabem perfectament que hi és, perquè ella aquestes declaracions les estava fent precisament dintre de TV3. En canvi, agafeu-s'ho, perquè jo penso que és important de veure-ho dia sí dia també, les cròniques que sobre el judici que estan fent a Madrid fan qualsevol de les televisions públiques. Jo penso que les privades també haurien de fer el mateix, però parlem només de les públiques. Mirem les públiques i a veure si algú troba, diguéssim, diversitat d'opinions dintre de les cadenes que no són estrictament aquesta que aquesta senyora estava acusant de ser, diguéssim, negadora de la llibertat d'expressió. Per tant, allò que ens cal és tanta diversitat com sigui possible. Però si l'alternativa precisament és aquesta, està clar que allò que ens estan posant com a alternativa no és cap alternativa, és el mateix de sempre. I el mateix de sempre ha sigut allò que explicava la cançó que estava sonant precisament una mica abans de que comencés a parlar. És aquesta cançó que forma part d'un disc del Tall, que es diu El mal que ve d'Almansa, i que, tot i que parla d'un fet del 1712, 13 i 14, d'una guerra antiga i passada, allò que acaba venint al final sempre és el mateix. Ara que s'ensenya a les escoles com se va esclafar un país, que és una part de la lletra de la cançó que teniu aquí, ara precisament allò que apunten aquells que no volen que hi hagi diversitat és els mitjans, que algunes vegades també expliquen com se va esclafar un país, i a l'escola. Destruir l'escola i els mitjans és un objectiu bàsic, perquè un cop la gent només pensi en això que aquesta senyora defensava com a llibertat, és a dir, com a aquesta única forma de pensament, i una vegada a nivell públic només ens expliquen una sola forma de pensament, allò que hi haurà serà senzillament una sola forma de persones. Perquè la resta, primer, seran esborrades, no físicament, de moment, sinó senzillament a nivell de veu, i tot allò que podríem dir com a divers, doncs, desapareixerà. És aquesta l'alternativa que volem? Està clar que no. L'alternativa que penso que hem de defensar fins al final és que allò que volem, que és que el col·lectiu decideixi si pot ser de forma acordada i si no de forma votada, s'apliqui a cada una de les formes de vida que tenim. Alhora, és evident que la prohibició de símbols, tal com ha fet aquesta cosa que es diu Junta Electoral Central i que avui, evidentment, aquí veiem presents i per molt temps que veiem, a les nostres cases, a les nostres solapes, allà on faci falta, perquè prohibir símbols d'aquests, que el que defensen és precisament la llibertat dels presos polítics, és igual que prohibir precisament la llibertat d'expressió, que està pel damunt de les lleis que la prohibeixin sempre. La llibertat d'expressió no pot ser prohibida ni tan sols per una cosa que es digui Junta Electoral Central, que mentre prohibeix llaços grocs, no fa treure símbols falangistes que als nostres carrers continuen presents pel fet de que no s'ha aplicat bé allò que seria la memòria històrica, és a dir, treure del carrer aquells símbols que, aquests sí, es van exterminar físicament. Per tant, quan algú és capaç, doncs, de negar un símbol perquè diu que és polític, com el llaç groc, i en canvi acceptar-ne un altre i no tancar el Valle de los Caídos durant la campanya electoral, per exemple, que n'és ple i la gent hi va, i això ni ho toquen ni ho tocaran, mentre és capaç de negar un símbol i no negar l'altre, està clar que això que es diu Junta Electoral Central s'alinea amb un dels dos costats, i no precisament aquell que defensa la participació col·lectiva, és a dir, la democràcia, sinó amb l'altre, aquell qui ni la defensava ni l'ha defensat mai, i que l'únic que ha volgut sempre ha sigut la dominació. I en alguns casos, com el cas d'aquesta senyora que sortia per la tele l'altre dia, una cosa que coneixem perfectament, que és la colònia. La colònia és aquella part
de territori que no té dret a decidir res més que allò que la metròpoli decideix. Que on els drets polítics que es basen primer en l'acord i després en la votació són negats. El primer perquè és impossible i el segon perquè les lleis no permeten que es faci precisament una possible votació per tal de decidir res. Un cop vist tot això, igual que en tots els processos de descolonització, allò bàsic és trencar les normes de la colònia, de la metròpoli, perdó. I per trencar les normes de la metròpoli ni tenim, diguéssim, un coneixement més que ampli. Ho vam fer a l'1 d'octubre, ho vam fer el 3 d'octubre, ho estem fent avui aquí i ho farem cada dia que faci falta fins al moment en què la democràcia, com a paraula i com a concepte, estigui pel damunt d'unes normes que la prohibeixen i que, per tant, diguem-ho clar, no són democràtiques. Perquè tenim clar que quan de forma col·lectiva decidim una cosa i decidim anar per aquella cosa, l'aconseguim. Ho van aconseguir els remenses quan van acabar amb els mals usos amb aquest mateix país fa centenars d'anys. Ho van aconseguir els segadors quan se van enfrontar amb l'Estat i van aconseguir una forma més social de vida. Ho vam aconseguir el 31 quan la República va arribar a través d'unes eleccions municipals i a partir de la República es va aconseguir, per exemple, una cosa prohibida fins aquell moment, il·legal fins aquell moment, no el 31, sinó uns anys després, com era que les dones també votessin. Ho van aconseguir el 36, quan en bona part es va poder aplicar una igualtat total per primera vegada a Europa entre homes i dones a partir d'una llei que va escriure, per cert, un senyor d'aquí de Reus. Ho van aconseguir a qualsevol dels moments en què la gent ens hem unit i hem tirat endavant. I avui, que és un d'aquests moments, està clar que el que estem construint és aquest demà, que és demà mateix. Tal com deia el Lluís Català, no caldrà esperar tant, perquè jo ho veuré, ell tenia 101 anys, i com que ell ja que ho veuria, i de fet ho ha vist, no sé com, però segur que ho ha vist, tenim clar que nosaltres ho veurem, però ja no d'una forma metafòrica, sinó d'una forma real. Ara bé, partint d'això, del primer concepte, que és que si podem acord, si no, votació, i si acord i votació són prohibits, a partir de la democràcia, que és precisament superar les normes que ens impedeixen decidir i tirar endavant. Gràcies. Okay.